esmorzar. Buenas, muy buenas. Bon dia des de les avançades de Tortosa un any més. Ens trobem a les avançades de Sant Joan, a Tortosa, on, un any més, ens hi reunim uns quants grups per participar en un cap de setmana ple de recreació històrica sobre el setge de la ciutat l'any 1708, en plena Guerra de Successió Espanyola. En aquest primer vídeo podreu veure 4 pinzellades del que en diem vida de campament i les diverses activitats que ens hi podreu trobar fent durant tot el cap de setmana, tant dissabte com diumenge. Com per exemple, netejar els fusells, cuidar i posar a punt els cavalls, fer instrucció, cosir botons, etc. Bé, n'hi ha que prefereixen fer una volta a cavall. Portez la main gauche sur le fusil. Appréciez vos armes. En joue. Tirez. Retirez vos armes. Dreta. Armas al hombro. Res de riure enmig de la batalla. Suposo que són pietats, però no està de més dir. És hora de marxar cap al centre de Tortosa i els soldats es preparen per desfilar. És normal, Les imatges que veureu a continuació són un recull del recorregut que segueixen els soldats i civils des de les avançades fins a l'Ajuntament, al mercat i creuar el pont fins al camp de batalla.
A mig recorregut, s'hi suma la cavalleria per entrar tots junts a la plaça de l'Ajuntament. En ocasió, aleshores, de la celebració dels 20 anys d'aquesta entitat. Fem un salt i ens situem al campament de nou. La batalla la podreu veure en el proper vídeo. És hora de dinar i descansar, posar a punt l'uniforme i fer temps abans de la propera batalla. El canvi de tonalitat. Sí. Les civils van improvisar un taller de dansa tradicional per amenitzar l'espera. Brava Maribel. Forza, la brava al tempo, forza. Ora. Un cop acabada la batalla de la tarda, ens preparem per sopar
i passar la vetllada tots junts. I fins aquí aquest primer vídeo de l'edició del 2023 del Setge de Tortosa. Si us ha agradat, no oblideu deixar un bon m'agrada i algun comentari. Ens veiem en el proper vídeo. Començar des del mig, va, tot tancat.